joy and pain. Picture show, second balcony was the place we'd meet. Second seat, go Dutch treat. You were sweet, dark as Shane, darling, dark as Shane. Save those lies, darling, don't explain. I recall Central Park in fall, how you tore your dress, what a mess. I confess, that's not all. Dark Jo tant sa lluna i s'estrella, sa jungla i el bosc animat. Com ha anat a Montse la participació i el rodatge en este fotuig? Molt bé, la veritat és que quan vaig vindre així a aquest institut no m'anava a esperar que anava a fer aquest tipus de coses, però m'ha agradat molt l'experiència i espero que no siga l'últim que faig. Doncs Fotuig és un curt que tracta sobre la situació dels joves avui en dia. Més que res volíem demostrar que la joventut tenim moltes coses a dir i que de vegades no ens deixen dir-les. Montse, veig que heu funcionat com un autèntic equip de rodatge. Sí, ha quedat molt bé, la veritat. Estem tots molt contents. Hi ha molt de feeling entre tots nosaltres i n'hi ha molt bon rotllet i tot. Estem tots molt contents. A casa on s'havia produït una forta discussió familiar. El presumpte homicida va avisar la policia municipal de l'accident i es va entregar sense oposar cap tipus de resistència.